Benvinguts i benvingudes a Connectats, un programa on a cada capítol descobrirem un poble diferent amb el repte de conèixer el màxim d'interioritats de cada municipi. Ells són en Rubén Vázquez i en Pol Balcells, els nostres guies particulars. En el seu primer viatge ens porten a Espinelves, un petit municipi de 240 habitants de la comarca d'Osona, dins la subcomarca de les Guilleries, conegut arreu del país per la seva Fira de l'Avet. I veiessis la vida més dolça i menys podrida. Tant de bo que jo fos més com tu. Bé, doncs ens trobem a Cala Angelina, un dels principals bars del municipi d'Espinelves. I aquí ens està esperant doncs, la Mercè. Mercè, com estàs? Com es porta això de la vida a un poble tan fantàstic bé, com Espinelves? Molt tranquil i poca gent. Just a l'agost, els caps de setmana, però poqueta gent. Al dematí una mica, al migdia i a la tarda, però ja està. Tot tranquil·let. Poqueta gent, però Mercè, aquest és un municipi que, sobretot per les festes de Nadal, té molta afluència. Sembla un pessebre. Sí. Sembla un pessebre. Però aquest any, la Fira de l'Avet, estem parlant de la Fira de l'Avet, havia de celebrar 40 anys i malauradament no es podrà celebrar per la crisi sanitària de la Covid-19. Sí. Suposo que és lògic perquè no pots aglomerar tanta gent i tant revolució, vull dir, no es pot fer de cap manera. Llavors ja es veurà, vull dir, haurem passat un any diferent. Però vosaltres teniu negoci, haureu passat un any diferent, em comentes, però això com us afectarà al poble? Bueno, bastant, suposo, perquè tothom en va bé, tots els establiments, tots funcionen, vull dir que ens haurem de fer com tothom, aquest any res de res. Espinelves, Mercè, deixa'm comentar també que és un municipi que en els pocs anys, en aquests últims anys que hem passat, està experimentant un creixement de població. Sí. Fa 4 anys éreu menys de 200 habitants i ara sou més de 240. Què està passant aquí? Ho esteu notant? Perquè sou un bar vosaltres. Està notant, sí, però vull dir que no hi ha gaires comerços, vull dir, no hi ha per ajudar la gent, per a la gent que no té cotxe, ni autobusos, ni res, vull dir, no hi ha res, s'han d'anar espavilant per lo que sigui. La gent al dematí marxa, treballa, els nens petits sí que van a l'escola del bosc, però vull dir, tothom s'ha d'espavilar cap a fora. Una escola que també va funciona, creixent el nombre d'alumnes, sí, eh? Sí, està molt bé perquè tot el dia estan al carrer, vull dir, molt bé. Sí. Ets optimista, però no, Espinelves té futur? Bueno, jo diria que li costarà. Sí, per viure-hi, per el que sigui, però vull dir, la gent ha de marxar, vull dir que no hi ha perspectives, no fan res per acabar d'ajudar una mica. No es viu en total a la Fira de l'Avet. No es viu només amb la Fira de l'Avet. No. Sabem que aquí és una ajuda, però... Però no pots suficient. Estar tot l'any. Es va fer un experiment, sabem, aquí a Espinelves. Es va fer el mercat d'Espinelves. Tenia lloc de tant en tant, un cop al mes. L'últim diumenge de mes. Sí. Funcionava, però bueno, es va tancar a partir del Covid també igual i ara pues, costa tornar a arribar una mica. L'aglomeració de gent pues, ja no hi pot ser, vull dir, no ho sé, ja es veurem. I de solucions, quines podríem trobar per fer costa tot això? Costa ara una mica, no? No ho sé, vull dir... Costa una mica fer tot el problema aquest, i no ho sé, ja es anirà veient sobre la marxa, aviam què. Bé, tots. Optimistes, però Mercè. Sí, endavant. Optimistes. Sí. Molt bé, doncs si ens dones permís farem una mica aquí de conversa a Cala Angelina amb alguns clients. I tant, ja pots fer. I molta sort, que això ho hem de tornar a aixecar. Exacte, esperem que sí. No parlo d'Espinelves, parlo del país. De tot, sí, del sí. País. Ens costarà molt, però bueno, hem de tirar endavant. Sort i encerts. Molt bé. Que al final tot anirà bé. Quan de cop la sort s'apagui, si estem junts serà més fàcil. Al final tot... Vostè és d'Espinelves. Bueno, jo soc d'Espinelva. Jo soc extremenya. Extremenya. I vine en el 1965 a Barcelona. I estuve 7 meses en Barcelona i vine aquí per 3 mesos i llevo ja 54 anys aquí. 4 dies? 54. Tengo 3 fills, el gran ja vino d'Extremadura i tengo 2 nenes nascudes aquí, 2 nenes, que una tiene 53 anys i la otra tiene 51. I bueno, me vine por 3 mesos
y pensaba de irme porque Espinerba no es lo que era. ¿Qué era abans de Espinerba? Todas las calles eran de tierra. Había vacas, había muchos cunell y había mucho de todo, porque yo llegué antes que esta gente. Amb la Mercè, fa un moment parlàvem de la Fira de l'Avet. Clar, sí. Si vostè porta tants anys aquí, vostè vivia aquí que encara no existia la Fira de l'Avet. No. I aquest any la Fira de l'Avet havia de celebrar 40 anys i no es pot fer per culpa del coronavirus. Sí. Això ho trobarà a faltar, vostè. No, jo no, perquè jo no tenia negoci. No? És a dir, vostè a la butxaca, això no li afectarà. Jo no. Jo tot el que passava és que tinc un bosc grevo a la puerta de la calle, molt maco. Està lleno de bolitas d'aquelles colorades. Un año para la Fira de la B me cortaron, porque estaba muy colorado, me cortaron 14 ramas. Me dejaron el bosc grevo, hecho una pena. Pelat, i què trobaria a faltar vostè aquí a Espinelves? Aquest any trobarem a faltar la Fira de la Bet, però la... què trobaria a faltar? Bueno, no se podía hacer tampoco la Fiesta de los Avis, que es molt maca també, la Fiesta Major, que es el 25 de juliol, tampoc, i sí, la Unión, la... Mm. Que ahora vas y casi no conoces, no nos conocemos uno a otro con estas mascarillas que llevamos puestas. Pero bueno, y estar encerradita, que es lo que nos toca. A cada programa, el que farem és anar a buscar a l'alcalde per parlar amb ell i a veure què ens expliquen també els alcaldes i alcaldesses. És el meu veí. És el seu veí, sí. I es porta bé? Està content amb l'alcalde? Bueno, sí, de momento sí. De momento... Però si li hagués de fer una crítica, quina li faria? Si li hagués de dir, això no està bé. Ai, no sé, que és massa prudent. Massa prudent? Sí. És massa prudent. Però és clar, si està bé per uno, a lo mejor està mal per otro. Jo no tengo que a ninguna, ni com a alcalde, ni com a vecinos. És la verdad, no puedo decir nada. Bueno, jo no he tenido queja con nadie, porque yo llevo aquí 54 años y yo me llevo bien con todos y siempre tengo que decir que yo cuando vine aquí tenía los críos pequeños, se portó toda la gente muy bien conmigo. ¿Y una cosa buena de Espinelves? ¿Una cosa muy buena? Pues muy buena es que hay muchas personas que somos muy grandes y es porque es saludable. No es importante, es que es importante. Es muy importante. Ah, porque aquí hay 5 o 6 que tienen ya los 90 pasados. Yo ya tengo 83 y bueno... Jo no soy la que era. 83 no és la que era, però jo la miro a la cara i la veig molt feliç aquí a Espinelves. Ah, bueno, porque yo siempre soy muy feliz. Sí. Molt bé. Me sabe mal porque... No s'emocioni, no. Que és molt maco tot això que ens ha explicat. Molt bé. Doncs molt nosaltres bé, ara agafarem i anirem a buscar l'alcalde, però el traurem fora de l'Ajuntament. L'alcalde estarà en l'Ajuntament? Em sembla que no. Em sembla que l'alcalde està amb un company nostre, amb en Pol. Amb en Pol, sempre parlarà amb els alcaldes i alcaldesses que quan anem als pobles. Gràcies per aquests minuts. I ara el que fem és parlar, connectar amb el nostre company en Pol, perquè ja el tenim preparat amb l'alcalde del municipi, en Joan Manel Claveria. Escriurem que tot no va ser fàcil, cantarem la nostra vida en paper, marxarem. Bona, Rubén, doncs sí, ara estem aquí a la plaça dels Quinzenals amb l'alcalde d'Espinelves, Joan Manel, que et farem algunes queixes que ens han dit al bar, que ja t'adalanto que no en són moltes, i també algunes coses bones que hem vist del poble. Molt bé. Doncs comencem amb la primera, que és sobre la Fira de l'Avet, que aquest any, per mala sort, per culpa de la situació actual, que és del Covid, doncs no s'ha pogut fer. Sí, correcte. Aviam, nosaltres quan va començar tota la història del Covid, cap allà al mes de març, ja vèiem que seria molt difícil poder fer la Fira de l'Avet. I més quan vam veure que, per exemple, a Vic, el mercat del Rama suspenia, cosa que no havia passat ni durant la Guerra Civil. Llavors he pensat que a Espinelves som 240 habitants, durant 9 dies ens venen 70-80 mil persones, i que aquí hi ha un dia fort, com pot ser el dia 6 o el dia 8, fàcilment podem tenir 9 o 10 mil persones, vull dir, és impossible de controlar-les. No tenim ni mitjans econòmics, ni mitjans personals, no ho podem fer. Llavors, abans de que això fos un brot de dispersió del Covid, hem decidit, doncs, anul·lar-la. Sé que hi ha gent
que la fira l'està esperant en candeletes perquè és un ajut econòmic molt important, però creiem que primer és la salut que fer calaix. Per tant, la suspenem. L'any que ve serà un altre any. Bueno, podem dir que, a més de fer la quarantena edició, ens han posat en quarantena directament. Sí. Això és el que dèiem, no? La quarantena edició, doncs la passem en quarantena. Val a dir que nosaltres havíem sol·licitat la medalla de Sant Jordi, precisament per això, perquè feia 40 anys, la vam sol·licitar abans de que sortís el bitxo aquest del Covid, i la consellera del RAM ni ens va contestar. Però veus, Déu l'ha castigat i ara ja no és consellera. Ja li ha fet el karma. Exacte. El karma sempre torna. Exacte. Doncs mira, també voldríem parlar d'un altre tema, que és aquí el poble es queixa molt sobre el soroll que fa aquí l'eix transversal, que es veu que dona bastant problemes de so i tot. Què passa ben bé aquí? Bueno, en primer lloc, nosaltres estem molt contents de tenir l'eix transversal, perquè gràcies a l'eix transversal ens permet anar a Vic en un quart d'hora, 20 minuts, ens permet anar a Girona en poc més de mitja hora, però sí que és cert que tenim molt soroll, i més el desdoblament. O sigui, quan es va desdoblar l'eix, el segon desdoblament es va acostar més al poble, i això ha comportat molt soroll. Ho hem notat molt durant el Covid, quan no passaven cotxes, això era silenci absolut. I ara, no sé si el micro ho captarà o què, però tant en tant, quan passa un camió o una moto, i sobretot si ha plogut, el soroll sent molt. Ens hem posat en contacte amb infraestructures de la Generalitat, amb carreteres, amb medi ambient, però tothom es va traient el mòbil del damunt. No? Nosaltres el que volem és que vinguin, que facin una sonometria en condicions i que la facin durant tota una setmana, perquè resulta que la Generalitat només la fa de dilluns a divendres, i aquí el soroll o bona part del soroll ve els caps de setmana, que l'utilitza molta gent, per exemple, a l'estiu per anar a la platja. Ens diuen que hem de superar els 50 decibelis. Puntualment els superem, però clar, com que no ha de ser puntualment, sinó que ha de ser durant un lapsus de temps molt, molt perllongat, doncs no ens posaran res. Creiem que la solució podria passar per un conjunt de coses, no? Des de posar pantalles acústiques, a canviar el que és l'asfalt, posar arbrat. D'altra manera, és difícil, perquè l'eix queda una mica per sota del poble i el soroll sempre pujarà. Però bé, si es prenen mesures d'aquestes, es pot disminuir bastant. Vale. Doncs, mira, també hi ha un tercer problema que es veu que també passa molt per aquí, que és que volen tancar el dispensari d'aquí al municipi. Sí. Correcte. Nosaltres en tot el mes de setembre no hem tingut visita del doctor. Tenim un dispensari on els dimarts ens ve la infermera, de 9 a 2, de 10 a 2, perdó, i els dijous al metge, també de 10 a 2. No tenim metge. Sé que s'està estudiant aquí a la comarca, cas per cas, la valoració de si val la pena mantenir el consultori obert, almenys mentre duri el Covid, per centralitzar tots els esforços en un altre lloc. Però bé, nosaltres ens quedem desemparats. Aquí hi ha molta gent gran que no condueix, que està sola, i ja ens inventarem alguna manera per poder-los desplaçar a Vic o a Santa Eugènia o on sigui. Però bé, és un problema greu. Nosaltres ens adonem, per exemple, de que ara estem desplegant la fibra, queden 4 disseminats, ens hem trencat les banyes perquè una empresa pogués desplegar fibra, perquè ja les grans operadores, Movistar, Orange, tota aquesta gent no volen venir a un poble de 240. O sigui, per una banda, nosaltres, per portar gent, ens trenquem les banyes per tenir doncs, fibra com qualsevol altre lloc, i l'administració ens retalla serveis com salut. Penso que serveis com salut i ensenyament mai es poden basar en criteris econòmics. La rendibilitat econòmica no la vagis a buscar ni en educació ni en sanitat. Ves a buscar la rendibilitat social, i el que no podem fer és deixar la gent gran desemparada. Clar, no deixar-los a part. Exacte. Ells també, la gent gran aquí, a més a més, també dona bastanta vida en aquest poble, pel que veig. Sí. La gent gran és un col·lectiu important, és un grup gran de la població. Paguem impostos com la gent de Vic, la gent de Barcelona, hem de tenir els mateixos drets. Exacte. No podem ser ciutadans de segona. Si la gent es creu, o l'administració es creu, que el país ha de ser equilibrat,
que hem de defugir de la Catalunya xupa-xup, no? Aquest cos que té Catalunya, un cap molt gran que és Barcelona i la seva àrea metropolitana, i un cos prim que és la resta del país, veiem, aquest cos prim l'hem d'alimentar, o és que si no ja no serem dins xupa-xup, serem una bola, ens anem tots a viure a Barcelona i apa, i s'ha acabat. Ostres, curiós, quedeu-vos amb això de Catalunya xupa-xup, que és un concepte bastant... Sí. Val a dir que no és meu, eh? És de l'alcalde de Tavèrnoles, jo li he dit que em va agradar molt, i que sempre que puc ho dic, però no és meu, és d'ell, el mèrit és seu. Vale, doncs ara passarem a les preguntes que ens han fet per les xarxes socials, d'acord? I començaríem amb la primera, que diu així, diu, l'empresa que era la més gran d'Espinelves, Aiguaneu, diu, va fer fallida i està en concurs de creditors. Diu, ara com ara, hi ha grans empreses i multinacionals que podrien estar-hi interessades. Diu, però les instal·lacions continuen tancades i en cap oferta ferma. Sí, és cert. Aiguaneu, que formava part del grup Aigües del Montseny, està en concurs de creditors, fa més d'un any que no tenen activitat econòmica, i suposo que si no s'ho queda cap grup important, es parlava molt d'un grup italià, es parla també de la Nestlé, no vull fer publicitat, però es parla de Nestlé, es parlava de que fins i tot volien fer un centre aquí relacionat amb el termalisme, però bé, tots són paraules. Nosaltres esperem que algun grup s'ho quedi, però és que si no això anirà a subhasta i acabarà perdent-se. Perfecte. Doncs mira, per acabar, si vols, di'ls algun missatge o alguna cosa així per la gent del poble. Si tens alguna cosa a dir-los, endavant. Sí, jo els diria que si governar un poble és difícil, en temps de Covid encara ho és molt més, i que la principal preocupació de l'Ajuntament ara per ara és mantenir la salut de la gent, posar tots els nostres esforços a controlar el Covid i a fer que la gent d'aquí al poble, doncs almenys en aquest aspecte, estigui tranquil·la, que l'Ajuntament farà tot el possible com ha fet fins ara, i encara en farem més, però que clar, que els recursos econòmics són molt limitats i que cal fer cas a l'administració i a les autoritats sanitàries. Exacte, que estiguin... Ho estem fent molt bé, eh? No, jo m'agradaria felicitar la gent d'Espinelves perquè, de veritat, el seu comportament és exemplar. Vull dir, veus, van amb mascareta, mantenen la distància, home, ho estan fent molt bé. Espinelves va sortir que durant el confinament, que era un dels pobles on no hi havia cap contagi, això és... Un punt molt a favor, per el que veig. Sí, sí, precisament per això, perquè la gent és conscient de la situació i pren les mesures que cal. Perfecte, doncs, moltes gràcies. Moltes gràcies per donar-nos tota aquesta informació i que la gent d'Espinelves segurament t'escoltarà i aquest poble tirarà endavant. Això esperem. Moltes gràcies per haver vingut. A tu. Doncs ara que ja hem acabat l'entrevista amb l'alcalde, ens anirem a la botiga del poble, on allà coneixerem el personatge més personatge amb l'ajuda d'en Rubén. I així coneixerem les seves aficions, els seus hobbies, els seus interessos i per què és una persona molt interessant. Bon dia, vida! Bon dia, cada cos del món que avui respira! Bon dia, Orient, des d'Occident! Bon dia, vida! Bon dia, el despertar ja canta el qui somia! En canviar tot sense cap por! Bon dia, vida! Hola, Toni! Què tal? Bé! Ja t'han deixat el micròfon... Ja m'han deixat el micròfon preparat, preparat. Toni, tu ets el propietari de la botiga del poble, Espinelves. Bueno, ara sí, perquè ara últimament només n'hi ha una, ja portem ja 4 o 5 anys que només n'hi ha una, i ara sí, abans obríem els caps de setmana, i ara, degut a tot això, doncs obrim cada dia els dematins, i divendres, i diumenge. Oh, degut a tot això, però deixa'm dir-te, Toni, que també us deu haver anat bé, perquè sent l'única botiga del poble, per molt que siguin uns 240 habitants d'Espinelves, la gent no s'ha desplaçat tant durant el confinament per anar a comprar. Per tant, aquí ja heu fet calaix, eh? Sí, home, ja, les botigues petites ja hem sortit guanyant, diguéssim, quan ha passat tot això, hem sortit guanyant. El que passa sí que és veritat que jo feia fires i m'ha canviat totalment la vida a mi, perquè jo em dedicava sempre a fer fires fora d'aquí, diguéssim, a tot Catalunya voltava, i ara, degut a això, doncs m'he quedat sense fires i m'he hagut de quedar aquí. I ara, i sóc jo, sempre hi ha la meva dona, però ara, des que ha passat això, doncs hi sóc sempre jo. Vull dir que sí, la vida m'ha canviat totalment a mi. Toni, tu no ets fill d'Espinelves, però fa 10 anys que vau agafar aquest negoci amb la teva dona. Amb la meva dona, sí. Jo sóc fill de la Guissa, d'un poble al costat de Vic, i la meva dona és de Blanes, vull dir que totalment... Llavors, quan vam decidir juntar-se, vam dir, bueno, què fem? I vam buscar un entremig, vam dir, va, Espinelves és un entremig. I ja teníem aquesta botiga, però només la teníem. I llavors, fa 8 anys que vivim aquí tots dos. I ara ja tenim un nen que té 4 anys i mig,
I sí, sí, ara ja fem vida totalment aquí. Sí, sí. T'hem escollit perquè a cada municipi, Toni, escollim una persona que creiem que pot ser un personatge característic. I aquí, fent una mica d'investigació abans de venir a Espinelves, ens van dir, és que heu d'anar amb en Toni. I oita, i no ets d'aquí de tota la vida, però és que tothom t'hi té com si ho fossis ja. Bueno, sí, ara sí, ara sí. Jo sempre dic, jo sempre seré postís aquí del poble, jo no seré mai del poble, jo sempre seré el foraster i el postís. Però quan algú del poble em diu, oh, tu ets foraster, dic, sí, però el meu nen no. El meu nen ja diu nascut a Espinelves. Espinelves, el meu nen ja és d'Espinelves, jo seré postís, però el meu nen no. I la gent això queda parat perquè és veritat, perquè vull dir, jo no, jo sóc postís, però el meu nen ja no és postís. Aquí embotits, aquí veiem de tot, però embotits, ho dic perquè sou elaboradors d'embotits. Sí, nosaltres ho fem amb la meva mare, encara anem fent embotits, el que passa és que ara fem el mínim, ara fem llangonisses, ara fem el just per aquí, però esclar, diguéssim, durant l'any, doncs amb el voltatge de tot això tenim molt moviment a fires. Durant l'any teniu molt moviment de fires i durant l'any tu voltes per Espinelves, encara que sigui l'estiu, eh? I veus molt símbol nadalenc. Per exemple, aquí veiem... Ah, sí, l'arbre, sí, sí. L'arbre de Nadal. Sí, sí. Aquí tens... Tions. Espera, si em permets, eh? Sí, agafa, sí. Aquí tens tions. Aquí a Espinelves tot l'any tenim símbols nadalencs. Sí, sí. Els sabets, encara les rames de pi, que ja s'hi deixo ja tot l'any, també. Però és que el que passa aquí passa tot el poble. Tot el poble, sí, sí. Però aquest any quedeu fumuts, perquè aquest any no teniu Fira de l'Avet, no estem parlant tot el programa. Sí, no, aquest any no, ara avui tornem a tenir una altra reunió, en principi serem uns 14 o 15 que tenen, diguéssim, que venen arbres, que venen formatges, que venen cava, una mica, diguéssim, les coques de cansa, les tenen una mica tots, a veure si fem una pàgina web i si podem vendre online. De fet, jo la pàgina web ara ja l'estàvem fent nosaltres, ara no sé si agafarem la mateixa nostra o si en farem una conjuntament, no ho sé. Anem tenint reunions, anem parlant, vull dir que avui és la segona reunió i, bueno, i a veure com ho fem, si fem un sistema online, si ho enviem, a veure ben bé exactament com es fa, perquè ja diguéssim, també és complicat això, eh? No és fàcil de gestionar-ho tot plegat, és complicat. Eh? Però aquesta pàgina web, aquesta venda online que dius que voleu fer els productors del poble, això serà només per l'època nadalenca o serà per tot l'any? Hi ha una botiga online de tots els productors del poble? Bueno, diguéssim, hi ha dels altres productors, no ho sé, nosaltres sí, perquè jo al voltant la gent cada cop la demana més. El que passa, bueno, si tens feina, dius, bueno, ja ho farem, i no ho hem fet, la veritat que no ho hem fet. Però ara amb tot això, doncs ho hem de fer-ho, i ara ja la tenim a mises, ja està a mig, ara són 3 setmanes ja tenim feta. I com que va passar això, la primera reunió que vam fer amb l'Ajuntament, vam dir, bueno, doncs mirem si entre tots, doncs si aprofitem aquesta, o ells, com que tenen també un apartat del mercat d'Espinelves que havien fet, si aprofitem el seu de mercat d'Espinelves. Vull dir que avui n'hem d'acabar de parlar a veure exactament com fa, però esclar, hem de mirar de fer un sistema així, per la fira, que la gent almenys puguin comprar, perquè esclar, és un cas estrany, sí, excepcional aquest excepcional. Any. Aquest any sí. Que tremoli Amazon. No? Vas, mateix, que tremoli Amazon. Sí, sí. Aquí, amb 10 anys aquí a l'altra banda del taulell, evidentment coneixes ja perfectament a tota la gent del poble. Si haguéssim de definir com és la gent d'Espinelves, si haguéssim d'explicar com és la gent d'Espinelves, com ho podríem fer? Quines paraules hauríem d'utilitzar? Bueno, jo últimament, diguéssim, hi soc, sempre hi havia la meva dona. Ara, esclar, jo també m'agrada molt enragonar i moltes hores ve gent enragonar aquí. Moltes hores venen a buscar un pa i es passen 10 minuts a buscar el pa. Suposo que quan arriba a casa i diuen, hòstia, sí que ha tardat aquest pa, perquè, bueno, perquè m'agrada molt enragonar i això. Però, bueno, són una gent molt planera, una gent molt planera, molt bé. Gent, diguéssim, bueno, el que els dic jo, gent de pagès, gent planera, gent bé, molt correcta. I tot i que aquest any no hi hagi la Fira de l'Avet, si hi ha persones que ens estan veient ara mateix en aquest programa i no han visitat Espinelves, per què han de venir a Espinelves? Què té Espinelves? Home, aquí hi ha molta gent que ve a veure els arbres de Mas Joan. Monumentals. Monumentals, que és típic. Llavors tenim l'església, també és molt maca. Llavors tot el poble en si, doncs, bueno, doncs és un poble petit. I, bueno, i esclar, el que han de venir és aquí a comprar la meva botiga, perquè només n'hi ha una, almenys ja que venen, que vinguin a comprar la meva botiga. Però vull dir que, bé, i els restaurants, aquí hi ha 2 o 3 restaurants que cuinen molt bé, vull dir que sí. Per venir passant diumenge, perfecte. També hi ha cases rurals, bueno, mica en mica tothom es va ficant les piles, anys enrere no hi havia res. Quan nosaltres vàrem obrir, érem nosaltres un restaurant. Ara hi ha 3 restaurants, cases rurals n'hi ha 6 o 7, esclar, tot això, d'on ve, les cases rurals mateix s'han anat molt bé nosaltres amb tot aquest problema. Per què? Perquè abans la gent, diguéssim, no venien. Aquest any les cases han estat a tope, venen, i quan són aquí, doncs venen aquí a comprar, es porten alguna cosa, però molt, llavors el acaben a venir a buscar aquí a la botiga. I si és cert que a Espinelves hi ha símbols nadalencs durant tot l'any, el que no hi ha durant tot l'any és futbol. Ah, és el mateix futbol. Però deixem apuntar, tu ets directiu de la Federació Catalana de Futbol. Sí, jo fa 8 anys que vaig entrar amb l'Andreu Subies, com a delegat aquí a Osona,
i ara em porto, doncs em porto 6 de directiu. Vaig començar amb l'Andreu i ara estic amb en Joan Soteres. Vull dir que, bueno, sí, sí, el món del futbol m'agrada molt, el que passa, esclar, també, i ara em va bé perquè ara tinc temps, també, quan faig fires també em costa molt, però ara, ara sí, ara, ara m'hi puc dedicar més que abans. Sí, sí. I això com ho gestiones? I d'altra banda, deixa'm demanar-te també, no tens algun projecte, ni per petit que sigui, aquí a Espineules? Home, aquí el futbol és molt complicat, jo sempre ho dic, jo, el que vulguin, pilota, el que vulguin, sempre, però, esclar, aquí muntar, aquí un equip de futbol és molt complicat, perquè diguéssim, es podria fer un quarta catalana, però és complicat. Una cosa, aquí m'han dit que és la, la botiga on fan els millors embotits, no? M'han dit d'aquí. Sí, home, i tant, els millors. Si pots provar, t'has de ser a provar. Ve de veure l'alcalde. Ah, oh, carai, sí. Paraules majors, eh? Paraules majors, el batlle sí, del poble. Sí, sí. Doncs ara, ara ens comentava Pol diverses coses, eh? En Toni és un dels personatges de, del poble, d'Espinelves, i efectivament l'embotit, ja, ja venies ben informat, eh? Hombre, sí, sí. A més, ja heu dit, eh? Dic, no vull marxar d'aquí a Espinelves sense emportar-me un d'aquests embotits. Embotits d'en Toni. Embotits d'en Toni. Ah, sobretot. Sobretot. Que segurament, eh? Són sí. Únics al país. Ara, ara, són únics, són únics. Bé, és aquesta essència, eh? Pol, de les botigues que s'han sabut mantenir. Exacte, exacte. A més, botigues així molt locals, que a més, crec que és l'única que hi ha aquí a Espinelves. Sí, ara sí, n'hi havia hagut un altre any enrere, i amb nosaltres al començament també la teníem més enfocada cara al turisme. Llavors, quan l'altre va plegar, la vam enfocar amb gent del, del poble, això també és veritat, diguéssim. Diguéssim que ara portem coses, si això ho feia uns 5 anys, que l'hem enfocada directament amb, més en gent del poble i els caps de setmana més pel turisme. Però hi ha una mica de tot. No hi ha gaire, moltes hores en diu, ostres, diu, sembla mentida, perquè ja veníem aquí, hi ha de tot, sí, però esclar, hi ha dos paquets de tot. Oh, però veiem. De tot, de tot, de tot. Fixa't, sí. Pol, tenim des de fruita, verdura, embotits, sí. Carn, tions, tions sobretot. No, i si llaminadures. Algú, i si algú em demana alguna cosa, dic, demà t'ho porto. L'any demà els hi porto. Un dia per l'altre. Sense Nadal segur que no es queden. No, sense Nadal no. Sense Nadal no. Sense Nadal no, eh? Molt bé. Toni, gràcies. Bueno, sí, home, gràcies. I ara de seguida que tinguem ja la pàgina web, a veure com anem gestionant, a veure què hi ha avui a la runa, a veure què diem, i a veure si ens fiquem d'acord. I si podem anar venent així online. Jo crec que sí, perquè ara és molt la moda. Ara amb aquesta situació global, ara és molt la moda. L'online està... Sí, sí. Passa, ho hem de, bueno, ho hem de fer-ho i a venir-se, que això serà una mica més complicat, perquè s'ha de gestionar 14 o 15 persones de diferents negocis. O sigui, ho hem de veure, ja hem de veure què fem. Sempre hi ha un principi. Sí, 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 hem de començar avui. Avui hem de començar. Ja els donarem un cop de mà si ho necessiten. Sí, home, sí, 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 sí. Llavors, si cas, ja vindríem un dia allà i us ho explicaríem a veure com ho fem. Ens ha fet molta il·lusió començar el programa aquí a Espinelves, sí. De veritat. Vinga, doncs, moltes gràcies. Gràcies, Toni. Gràcies. A vosaltres. Bé, doncs, anem-hi. Com si no hi hagués demà, ballarem en la penombra. Com si no hi hagués demà, aquesta vida és nostra. Ostres, doncs, Rubén, aquest poble, Espinelves, m'ha agradat molt, la veritat. És un poble interessant. A més, veus que la població va increixendo, eh? Potser quan sí, sí, tornem... Sí, sí, quan tornem, uns 300 habitants tindrem aquí segurament. De moment 240. Si són 300, voldrà dir que això del confinament també ha provat. Exacte. Les conseqüències. Exacte. A partir d'ara, tu i jo anem a voltar pobles a conèixer... Pobles a conèixer gent, a conèixer pobles i a conèixer la seva vida. Doncs Espinelves ja el tenim fet. Exacte. Continuem. I ara pel següent. Vinga.